Vull que sàpigues que això marca un abans i un després en el món de les meves relacions sexuals. Tot el que fas té un abans i un després. I per què has volgut venir aquí? Perquè sé qui ets i volia parlar amb tu. Què vol dir que saps qui sóc? Si algun dia follo amb algú altre i no sento això, no m'hauré acabat de córrer que ja estaré desitjant fugir ben lluny. Què busques? Ser lliure. Estar amb algú, però ser lliure. Però això què vol dir? Que tu podies follar amb qui et donguis la gana. Sí, i ell també. No fotis. T'estimo com mai no he estimat a ningú. T'estimo com sempre havia somiat que t'estimés. Me n'he d'anar. Tu eres l'amant del meu pare i durant molt de temps va ser la reina de les meves masturbacions. Vull que sàpigues que aquesta és la millor nit de la meva vida. Sí? Va. De la meva nit. La la la